el de l'esquerra. I al final li agafa la pilota i Leighton cedeix. Sí, Leighton diu, jo marxo, jo no vull saber res. Li demana perdó per la falta i al final Leighton no ha volgut discutir. Quatre homes altíssims a la tanca per part de l'Adam. Cinc, fins i tot, diria. No, quatre, quatre i l'home que queda la marca lliure a la dreta. I atenció, Xavi. Xavi Veraguas, el número 11. Veraguas que pica. La intenció era bona. El llançament molt alt. Fet massa paraula, massa alt. La imatge ara és la banqueta de l'Adam, totalment buida. Estan tots calentant a la zona de calentament. Deuen ser 11 jugadors, deuen canviar tot l'equip per la segona. Picam, el Mataró que llença aquest atac per la dreta, penjada, molt alta aquesta pilota. Em penso que era Willy Hernández qui penjava. Ian que puja la pilota, torna a combinar de nou en horitzontal. L'Adam que no sap com sortir ara, es troba amb moltes dificultats, el Mataró està fent una pressió força intensa a dalt. Ho han fet bé per això. I ara Ian torna a rebre, això és sinònim que l'Adam ara mateix està passant moltes dificultats. Arriba als peus de Cribiller, va en vertical per la posició d'Eric Pujol, que a dures penes ha pogut tocar. Mou de nou la Dam i segueix movent a la zona de mitjos, pilota llarga per Pujol, Eric. Molt bé, que difícil era fer això, semblava fàcil però és difícil, et ve una pilota llarga i controlar-la bé que arribi el porter i li vagi a les mans, és difícil això. Aitor, que s'atura ara, es dona mitja volta, és mitja d'entrebanca, però toca en curt i troba el dorsal 20, Ayub a l'esquerra per la pujada de Veraguas, Veraguas deixa enrere per Aitor, no ha arribat bé aquesta pilota a Aitor, se li ha creuat un jugador de l'Adam i l'equip barceloní que surt al contraatac. Repui, el mal control de... S'havia ofert molt bé, Guillem, havia fet un recolzament boníssim, però el control no ha sigut bo. I ara es lamentava amb el jugador barceloní. Amb el dorsal 20, Ayub. Ayub, amb el dorsal 18, Didac, i Didac a la dreta, perquè pugi el dorsal 22, en cura el Mataró, centrada, acaba fora i lluny de la porteria que defensa Pol Serrat. Difícil, eh? Arribem al minut 44 de joc. Veurem quan afegeix el senyor Cristian López. En tot cas, servei de porta de l'Adam l'ha fet Pol Serrat, lluny als dominis de Guille Resina. Aquest en curt per Eric Ayala, el porter i capità d'aquest Mataró, pica en llarg a la dreta perquè la baixi. Boníssim el control. Sí, és David López qui mou la centrada. David López per la posició d'Àlex Moya. Van per terra dos jugadors, un del Mataró i un de l'Adam. I es tractava de Leighton i de David López. Falta en atac, no, del Mataró? Sí, sí, sí. Ian era per l'Adam. I pel Mataró era el dorsal 23, David López. Doncs el senyor Cristian López que decideix no afegir ni un sol minut al temps reglamentari i res, 10 segons en aquests primers 45 minuts. Marxem, fem una petita pausa, tornem en breu. Recordeu, sou a la cadena Play Vision 9. Ara tornem. Bona tarda de nou, estimats telespectadors, telespectadores. Comença la segona part d'aquest partit entre l'Adam i el Mataró, que recordeu, guanya l'Adam des del minut 28 i mig de la primera amb gol de Cribiller, després d'un córner i un error en defensa de l'equip mataroní. En aquesta segona part, el Mataró defensa a l'esquerra de les seves imatges i l'Adam defensarà a la dreta. Per tant, canvi de camps, com ja és tradicional, i a punt per lliure uns altres 45 minuts. En aquesta segona part veurem si el Mataró és capaç d'empatar o l'Adam de rematar la feina començada a la primera part. Són els 11 homes que han canviat per part de l'Adam i que estan jugant aquesta segona part. Compte i gol. El gol de l'Adam, el segon, que arriba tot just al minut 3:20 d'aquesta segona part. L'ha fet el dorsal 17 d'aquesta Dam, concretament Lauren Ortiz,
i és el segon gol del partit. I boníssima la passada d'Alexander, eh? Boníssima, el número 20 de l'Adam, amb l'Alexander, boníssima la passada que ha fet. Realitzen els canvis. Sí, a punt el Mataró per realitzar un munt de canvis que no sé si podem apuntar, però 18, 16, 24 marxen, és a dir, Didac, Guille i el dorsal 24, Xesco, marxen, entren al seu lloc, a veure si els podem dorsal agafar tots. Dorsal 22. El 5, sí, el 22, el 5, Dudu, que és el 5, el 22, que és Willy, i ens en falta un, que diria que és un dels centrals, que ara quan es giri... Lateral esquerre, diria que és. Lateral esquerre, doncs ara quan es giri... I diguem el dorsal 19, m'ha semblat veure, o 18. 19, Juanjo. La possessió torna a ser per l'equip de Mataró, que fa una pilotada llarga cap a la dreta, obre el joc perquè pugi el dorsal 23, la centrada no ha sortit, córner. Ens ha colat un canvi, diria el número 14, Mamadou, pel Mataró. Sí. Noi de color. 14, pel Mataró. Noi de color, ara es posa sí, la pilota al té. Cap. Sí, és cert. Mamadou Diakité, és cert. Ara no. S'acostava la pilota, deia que ara la tocaria, però han tocat abans que arribés. Compte la passada. Uf. En atac. No ha arribat el dorsal 9, Àlex, una pena. Boníssima la jugada ara. Surt bé el contraatac. Molt bé, Dudu. L'equip que dirigeix Abel Mourelo. Boníssima la passada, ara d'Esperó. I la jugada del Mataró ara és Leighton. bastant interessant. Boníssima la passada que volia, llàstima. Ha tallat bé l'Adam, que amb una pilotada llarga... Se l'endú perfecte. Se l'endú Diakité. Que bé ho ha fet, El gol del Mataró, que arriba tot just en el minut 13 i mig de la segona. I l'encarregat de fer l'estat aquest home de color que veuen a les imatges, que desfila cap al mig del camp amb el dorsal 14 a l'esquena. Sí, Mamadou Diakité. Compte la jugada, Adam. Uf. Ha buscat el pal llarg, quin el dorsal cacau. 21. Picarà Mateo, dos homes a la tanca per part del Mataró. Mateo que pica, boníssima, penjadeta, l'àrea, allà l'han dos temps, no, joc, fora. Fora de joc, capità l'àrbit. Sí. Doncs mira tu, el Mataró ha salvat un córner. El Linier ha aixecat la bandera. Diakité, compte... Golaç! El golazo Diakité! Golaç! El cacau que s'ha tret de la cama dreta Diakité per clavar-la al fons de la xarxa que defensa en aquesta segona part Vito Bremes. Pica la falta el Mataró, compte... Gairebé arriba al gol. Dubtava Vito, eh? Ha pitat fora de joc l'àrbit. Ha pitat fora de joc, sí. Cristian López autoritza el canvi. Marxa, doncs mira, ara ho veiem. 24, precisament el dorsal que no teníem apuntat. I entra en el seu lloc... Pot ser Manero, la primera part, que havia hagut de sortir abans per la bota. Aquest és va. El que ha entrat de central. Aquest, sí, sí, no, no, va, aquest és sí. Va. El dorsal 6 és el que acaba d'entrar, no? Li vol donar no. Força al mig del camp. No, sí, va, el dorsal 6. És el dorsal 6 el que ha entrat. És el compte, 6. Canvi també a les files del Mataró, marxa el dorsal 9, que és concretament Àlex Moya, i ha entrat en el seu lloc aquest home que veuen que es posa com a punta, petitonet, i que porta el 21, Albert Coca. El córner favorable al Mataró, pica l'equip de la capital del Maresme massa llarg, la baixa en tot cas Ismael Valde. Li marxa la pilota a Valde, recupera l'Adam, surt el contraatac, si més no ho intenta, talla bé el Mataró. Recupera l'Adam. Molt bé, l'Adam, ara la sortida. Atenció a aquesta jugada, va. Compte perquè és prou interessant la jugada de l'Adam. Era boníssima la passada, tant que Aitor no l'ha pogut veure. Doncs torna a jugar l'Adam amb una pilota de dretes. Aquesta cara veuen. Cap al mig de l'àrea, Aitor, i el gol. Ho hem dit abans, l'Aitor, salveu amb qualitat aquest noi. El tercer gol de la Damm, que desempata el partit en el minut 29 i mig. Gol d'Aitor, del dorsal 19 d'aquesta Damm. Molt bé la passada i Aitor ha finalitzat, però increïble. Llunyant aquesta pilota, aquesta falta. Suposo que farà una centrada com la de fa uns minuts que hi ha hagut l'error del porter. Veurem qui pica.
Dos jugadors, normalment sempre es posen dos jugadors, un de cada camp, així no saps ben bé. I el que no saca com ara doble, i mira, la passada per ell no surt bé. Pica el Mataró, molt bé, Aitor aquí tallant la pilota, el Mataró que intenta sortir a contraatac, la baixarà el dorsal 22, Willy pel dorsal 5, concretament Dudu amb... El Mataró era la jugada, a veure... Compte, i el gol entrava per la dreta, Ismael Valde. Molt bé, Ismael. I el tercer també del Mataró, que arriba al minut 33 de joc. La falta per un bon picador és boníssima, ubicada a prop d'aquest vèrtex dret de l'àrea de l'Adam. Compte, massa llarga. Perillosíssima. Perillosíssima, però llarga. No ha arribat ningú del Mataró per poder rematar aquesta jugada. Picadeta llarga, compte, Dudu, la sortida de Vito Brezmes. Aquí el Mataró ha desaprofitat el que podria haver estat el quart. Impressions del porter, senyors, del central, del davanter. Vito Brezmes no les té totes, eh? L'atenció a la passada. Sí, compte perquè és prou bona. L'Adam que surt al contraatac, ho feia mitjançant Adrià, ha tallat molt bé el Mataró. La pilota que ajuda al córner, a sota del marcador, amb moltes dificultats al Mataró. I atenció, de manera ha caigut, li ha passat la pilota per sobre el braç i... I l'àrbit hagués pogut pitar penal tranquil·lament. Compte el córner del Mataró, ha picat... Albert, molt bé l'Albert, aquestes jugades sí, de cap, toca. Porta molt perill, i ara no ha entrat de miracle. La juga l'Adam, traçant una de les últimes jugades del partit. Dudu, no n'hi haurà, sí. Per Albert Coca deixa enrere, compte el llançament. No, molt bé. Segur, Vito. Home, era senzill. Molt bé, Vito Brezmes, sí. Compte, el Mataró apura fins a la línia de fons, li acaba marxant la pilota per la línia de fons i sí, final del partit, empat a 3. Anava a dir que el millor que li podia passar a l'Adam era que s'acabés el partit i mira. L'Adam que fa llançarà el primer penal de desempat. L'encarregat, fàcil, Raúl Abad. Quan Xuli, ara li diu el senyor Cristian López a l'àrbitre que situï bé la pilota, sisplau. I Raúl Abad que pica... Ayala! Li ha donat sort a aquest trajo que porta, aquesta vestimenta morada que porta Eric Ayala, el porter del Mataró. I va Dudu per llançar aquest primer del Mataró. Aquest és un dels homes importants d'aquest Mataró, Diakite, em penso que també llançarà, jo l'hi veig, no sé per què. Ha donat molt d'aire, ha donat molt d'aire a l'equip quan ha entrat, i a veure... I cap jugador que fa gaire arrencada, per tirar el penal. Atenció, Vito Brezmes, pica Dudu, atura Vito! Molt bé, Vito, molt bé els dos porters. Vito Brezmes, que marxa satisfet, es creuar ara amb Ayala, Nimú, entre porter i porter. Nimú entre porter i porter, que acostumen a sempre a dir-se alguna cosa, doncs entre Vito Brezmes i Ayala, ni una sola paraula, gairebé ni s'han mirat. Heu pensat ara en el Paris. Picarà de nou l'Adam, el segon. Recordeu que el primer ha anat, o l'ha parat millor dit Ayala, i l'encarregat de tirar aquest... Sí, jo també... Ivan Silvano, pica dins! Llàstima, s'enfada el porter perquè ha estat a punt, ho va... Sí, allà l'ha encertat al... Ha encertat al costat, però no l'alçada adequada. Ivan Silvano. El capità de l'Adam, en aquesta segona part. S'enfada, Vito. Torna a anar-hi Dudu? No, és... Ah, no, Dudu, no, aquest és, perdoneu, Ismael Valde. Ismael Valde. Li col·loca a Vito la pilota a l'estil Pinto per desconcentrar. No s'hi ha quedat. Ara sí que fa un comentari en l'àrbitre, sí. Sí, ara sí que fa un comentari Vito Brezmes. Doncs gol, el primer del Mataró, també. Molt bé, Valde, aquest home de les botes liles, morades. Empat el partit i empat els penals, De moment, hi va Llup per part de l'Adam.
Sota pals, Eric Ayala. Ayub.